Achou-os um bocado doido? Ah, pá, Planet of Death. Os deixo com a Mirelle intro para que puder ver a história do jogo. It'll be over soon. Everything will be gone and this place will be forgotten. It's too bad, really, because the whole thing started out so well. Io is, was, one of the most successful new planets. It was colonized rapidly, industries developed, and people came from everywhere to take advantage of the work opportunities here. For years, we all prospered. It was like living on a new frontier. Came to a halt. An accident in one of the mines exposed some sort of virus. Press code. Pod. It's practically destroyed everything here. Everyone has left Io now, or at least almost everyone. A few of us stayed behind, some by choice, others because they had no choice. Our days are numbered, though. We're all doomed, all except for one person. There is one ship left. One of us will get away to safety. Pod is in the final stages of its destructive cycle. Planet Io and everyone left on it will die. To kill time, we've been using parts from abandoned factories and forgotten equipment to transform cars into superpowered vehicles and race them around the empty streets of Io. Today's races aren't like the others, though. Today, each driver is racing for his life. The winner will take that one remaining place in the last ship. The others? Well, well. It's not a line del jogo, hein? Pod vai sortir ao 28 de fevereiro de 1997 per Ubisoft. E me recordo bem imagens daquele jogo naqueles anos, pensando, colhões, aquele jogo tem uma pinta. Pero. Em vaig quedar trist perquè l'ordinador que teníem no el suportava. Pod va ser un dels primers jocs en suportar el set d'instrucció de MMX i la versió original no va suportar les targetes gràfiques de
3DFX. Més tard, Ubisoft va fer una versió comercial que tan sols suportava les targetes amb 3DFX, Voodoo 1. Per més tard, treure un pagat que suportava Voodoo 2 i per targetes no 3DFX. Ubisoft va continuar traient pagats durant els anys següents per ser compatibles amb totes les noves targetes que sortien. Tants pagats al mateix temps que molta gent ho va veure confós. Bé, anem amb el joc. Crec que Pod és un joc que pots tant estimar com odiar. Entendreu per què quan us parli dels continguts del joc. Primer, lo bo. Hi ha una bona selecció de cotxes que pots customitzar. Podeu tunejar els cotxes traient parts dels atributs d'un i posant-los en altre, cosa que és divertit perquè podeu experimentar. L'atmosfera és guai. Té un ambient post-apocalíptic industrial que definitivament ajuda a submergir-te en el món del joc. Trobareu els controls molt fàcils d'utilitzar. Utilitzar la tecla no és gran problema. El joc està ben optimitzat per jugar amb teclat. Són suficientment sensitius. I la forma de derrapar el joc és algo que us agarrarà o no. Veritablement es controlen com un joc d'arcade. No és un joc realístic, però és algo que no m'importa. Ja sabia abans de jugar que no era un simulador. No hi ha gaire música, però la que hi ha és molt bona, és el típic techno de finals dels 90, molt popular a l'època. I ara, els gràfics. Si sou massa joves, probablement pensareu algo com: oh, aquests gràfics són una merda, són massa quadrats i... Clar, per això ara jugueu a Minecraft, eh? I com he mencionat, aquest joc estava a dalt de tot per l'any 97. Els gràfics són molt bons. Són molt millors que quan els compares amb altres jocs de curses, especialment de video consoles. Aquests últims es veien com emboirats, mentre aquest joc es veu clar i nítid. Bé, lo dolent. No hi ha res realment dolent a dir. L'opinió està basada depenent del tipus de gamer que sigueu. Però jo tinc algunes coses a dir. Mentre la versió de GOG funciona molt suau i es ven a un bon preu, 5,29, hi ha alguns problemes grossos. Primer, els efectes de so. El so dels motors els queda encallat moltes vegades. No sempre, però quan ho fa molt. I és tan molest que t'entren ganes de treure el sol. Finalment, quan apagues el joc, de vegades no s'apaga degudament. Es penjarà i no sereu capaços de tancar el joc.
Algunes vegades he hagut de pagar el meu ordinador per culpa d'això i és molt emprenyador. Puc recomanar-vos el joc? La versió GOG no. No fins que solucionen els problemes. No puc i... És una pena. Esperava més de GOG. Això són problemes més típics de Steam. Pod és un bon joc, però és massa frustrant tancar amb tots aquests problemes cada vegada que vulgueu jugar. Però bueno, si sou bons amb els ordinadors i sabeu com arreglar-ho, feu-lo. Així que, si encara voleu comprar el joc, no us culparé. És divertit de jugar i és bo per treure't les ànsies de fer curses. I qui no vol jugar a un joc que sembla tret d'una càpsula del temps? Bona sort i passeu-vos-ho bé.